En aquest vídeo completarem la velocitat amb diferents càlculs que podem realitzar. En un vídeo anterior ja veieren que la velocitat es tracta d'un vector i que podem diferenciar entre la velocitat mitjana, que és la velocitat com la variació de posició per el temps emprat en aquest desplaçament, i la velocitat instantània, que és la velocitat del mòbil en un moment concret. Pel que fa a les unitats de la velocitat, hem vist que pot estar expressada en metres per segon, encara que també es pot expressar en altres unitats com quilòmetres per hora. Si nosaltres coneguem la variació de posició i la variació de temps, podrem calcular aquesta velocitat. Anem a veure un exemple de càlcul. El problema diu que un cotxe d'una velocitat de 80 km per hora i hem de calcular per una banda la distància recorreguda en 10 minuts i per una altra el temps necessari per a recórrer 15 quilòmetres. Comencem fent un esquema del problema i en aquest cas assignem com a sentit del desplaçament del moviment cap a la dreta que considerem positiu. El sistema de referència el situem com a origen en el moment en què comencem l'observació. I si volem dibuixar el vector velocitat hem de recordar que tant el seu sentit com la seva direcció coincideix amb el desplaçament del moviment, de manera que vindria representat per el vector de color verd. Continuem en les dades. Sabem que el mòbil du una velocitat de 80 km per hora. A més, en l'apartat A ens demanen que calculem la distància recorreguda en 10 minuts. Aleshores, una altra de les dades és que la variació de temps és igual a 10 minuts. Com que les unitats entre la velocitat i entre el temps no coincideixen, la velocitat està expressada en quilòmetres per hora i el temps en minuts, haurem de realitzar els canvis. I jo he triat canviar al sistema internacional. La velocitat en metres per segon és de 22,22 metres per segon i per realitzar aquest canvi podeu revisar un vídeo en el que se fan les conversions de quilòmetre per hora a metre per segon. Pel que fa al temps, realitzarem el canvi ara. Per fer aquest canvi el farem per factors de conversió. Per això hem de buscar la relació que n'hi ha entre la unitat que tenim, que són els minuts, i la unitat a la que canviem, que són els segons. Sabem que per cada minut l'equivalència en segons és de 60. I pel que fa al factor, els minuts passen dividint ja que es trobaven abans multiplicant i els segons quedaran al numerador. D'aquesta manera podem simplificar les unitats, ja que minut i minut està multiplicant i dividint i finalment el resultat ens quedarà en segons. Això ens serveix per a comprovar si estem fent bé el canvi de minuts a segons. De manera que al numerador ens queda 10 per 60 segons i al denominador queda 1. I el resultat final és 10 per 60, que són 600 segons. I el que hem de calcular a aquest apartat és la distància recorreguda. Perquè fa l'apartat B, ens donen com a valor la variació de posició, que és de 15 quilòmetres, i hem de calcular el temps transcorregut. Tant en l'A com el B, els valors que donen com a dades i les incògnites estan relacionades amb l'equació de la velocitat mitjana, en la que sabem que aquesta és igual a la variació de posició dividida per la variació de temps. Comencem en els càlculs. A l'apartat A hem de calcular la variació de posició, aleshores hem d'aïllar-la de l'equació i per això la variació de temps que està dividint passarà multiplicant i ens quedarà que aquesta variació de posició és igual a la variació de temps per la velocitat. Substituïm les dades en les unitats adequades, com que el temps l'hem canviat a segons, la velocitat també haurà d'estar expressada en metres per segon per fer-les coincidir. I ens quedarà 600 segons per 22,22 i el resultat de la posició, de la variació de posició, quedarà expressat en metres. 100 de 1.333,2 metres o 1,33 quilòmetres. El que fa a l'apartat B hem de calcular el temps. Aleshores el temps, com està dividint, el passem primer multiplicant i per aïllar-lo la velocitat passarà dividint i ens queda l'equació de variació de temps igual a variació de posició dividida per velocitat. Abans de substituir hem de fixar-nos en les unitats. Com que la variació de posició està expressada en quilòmetres, la velocitat a l'hora de substituir també haurà d'estar en quilòmetres, en aquest cas en quilòmetres per hora. Jo vaig a emprar quilòmetres per hora i quilòmetres. Si trieu utilitzar 22,22 metres per segon com a valor de la velocitat,
Pel que fa a la posició, haurem de realitzar el canvi de quilòmetres a metres i en aquest cas substituirien 15.000 metres. Així es queda com a posició 15 quilòmetres i com a velocitat 80 km per hora. I el resultat final és de 0,1875 hores que jo vaig a canviar a minuts. Aleshores, aquest temps, per tal de transformar-lo a minuts, hem de buscar la relació entre les hores i els minuts. Utilitzem factors de conversió i com que l'hora està multiplicant, va passar dividint. I en el numerador ens quedarà l'equivalència d'aquestes hores en minuts, és a dir, 60 minuts. Pel que fa a les hores, com està multiplicant i dividint, podem simplificar. I com havia dit abans, es serveix per a comprovar si estem realitzant de forma adequada el canvi. De manera que després de fer les operacions es quedarà un resultat expressat en minuts, que és la unitat en la que vull expressar el temps. Queda 0,1875 per 60 minuts i en el denominador 1. I el resultat final és 11,25 minuts, que també he indicat ací dalt. I fins ací tindríem un exemple de com realitzar càlculs tant de distància com de temps a partir dels valors coneguts de la velocitat i de temps o espai recorregut respectivament.